com sempre us dic, llegir és molt important i aquests dies podeu aprofitar per llegir. El millor de tot, podeu llegir repenjats a la paret, estirats al sofà, al llit, amb els auriculars posats. El més important és llegir. Jo llegeixo a casa. Jo em quedo a casa. Lins Pineda es queda a casa. Hola, nois, com esteu? Bé, jo us volia dir que estem vivint un moment una mica complicat, però que tenim la sort de pertànyer a un institut molt especial en què la tecnologia hi juga un paper molt important. Doncs bé, el meu missatge és que justament fem servir totes aquestes eines que tenim a l'abast per estar en contacte, per parlar, per compartir sentiments i emocions que ens calen aquests dies i que de tant en tant treballar una mica, d'acord? Una abraçada. Hola! Aprofiteu aquests dies per jugar, per llegir i per conèixer millor les persones que teniu al vostre costat. Lins Pineda es queda a casa. Jo em quedo a casa. Per molt que us queixeu durant el curs i que rondineu i que poseu males cares, estic segura que ara, ni que sigui una mica, ens trobeu a faltar. Però ara ens hem de portar bé. Jo em quedo a casa. Lins Pineda es queda a casa. L'Institut Pineda es queda a casa. Jo em quedo a casa, Lins Pineda de Mar es queda a casa. Jo em quedo a casa, l'Institut Pineda es queda a casa. Vull compartir amb vosaltres un poema d'un autor que es diu Roc Casagran. Diu així: direm, no apel·lem a la sort, sinó al coratge de guanyar-nos el dret de tenir sort. La sort d'estar ben vius i obrir les ales del verb i dir les coses pel seu nom. Dir-ho també si el vent ens ve de cara, si ens amenacen amb lleis i barrots, si ens sobrevola l'ombra d'una espasa, si voldrien apagar-nos amb el so. Per tots els altaveus i sense pausa, direm els versos que ens reclami el cos, direm els mots que diuen d'estimar-se, direm la llum que puja del subsol. Direm l'orgull bàrbar de ser nosaltres, direm que a poc ens anem fent forts, direm que cap paret serà prou alta si una abraçada amiga ens porta a port. Direm que anem omplint carros i barques, que no ens espanten gens ni llamps ni trons. I el més bonic de quan siguem a plaça serà venir donant la mà a tothom. Jo em quedo a casa. Lins Pineda es queda a casa. I stay at home. You in my arms.